Les pintures de l'antiga catedral de Santa Maria són, sens dubte, un dels elements més singulars de la Seu d'Egra. Van ser descobertes l'any 1937, quan es va produir l'arrencament de les pintures gòtiques que les cobrien. La descoberta va despertar l'interès d'erudits com Josep Puig i Cadafal, que, a més de dur a terme un primer anàlisi del conjunt, va publicar tot un seguit de dibuixos que encara ara són determinants per entendre i identificar algunes de les escenes. A l'absis trobem la representació d'episodis de l'Antic i el Nou Testament. Alguns d'aquests episodis són visibles des de la nau. És el cas del prendiment de Crist a l'hort de Getsemaní, la negació de Sant Pere i l'entrega de les claus, així com les escenes de la predicació de Sant Pau. Altres, en canvi, com la crucifixió de Crist o la mort d'Absalom, només són visibles des de l'altar. Per què són excepcionals les pintures de Terrassa? En primer lloc, els darrers estudis realitzats per historiadors de l'art, arqueòlegs i restauradors situen la cronologia de les pintures al segle VI. Val a dir que conservem molts pocs testimonis de la pintura d'aquesta època. De fet, Terrassa és l'única seu episcopal antiga que conserva pintura mural. D'altra banda, alguns elements decoratius i iconogràfics, com la corona de llaurer, les plomes de paó, així com l'organització en registres concèntrics, ens remet directament a l'art de l'Orient bizantí i l'Egipte copte. En aquest sentit, Terrassa és un testimoni excepcional del context de transferència artística que va tenir lloc entre l'Occident i l'Orient mediterrani al segle VI. Una obra molt singular, no només per la seva cronologia, sinó també pel context històrico-artístic a la qual va ser realitzada.